i no han fet res per recuperar la sanitat pública que havien tingut. Ens toca ara als ciutadans agafar les regnes i l'impuls d'aquesta reivindicació. No. Vale. D'aquesta reivindicació. No seran aquests governs ni els sindicats més ells els que puguin emprendre la lluita contra la dèria privatitzadora i precaritzadora que s'infiltra per tot arreu. D'aquells fons venen aquests francs. Prou retallades a l'ics. Rescatem la sanitat pública. Digueu-nos on són els 1.550 milions que vau prometre. Ara passarem a registrar aquest manifest a la conselleria. Aquesta és la vostra merda! Aquesta és la vostra